Aquest dilluns es reprenia la sessió plenària suspesa la setmana passada per aprovar les noves ordenances fiscals d'Olot i l'ambient ja era tens de bon principi, amb desenes de persones a la sala. La rebaixa de l'augment de l'IBI i la taxa d'escombraries, situada ara en una puja del 4 i el 4,7%, no va calmar el rebuig a l'increment de tributs. No vull deixar de dir que la proposta inicial, igual que aquesta, havia estat estudiada i treballada amb molta cura i responsabilitat, pensant en que el nostre model de ciutat, que entre tots hem anat construint... Sisplau, deixin acabar, sisplau. Treballarem en un nou pressupost que segur es veurà afectat per aquesta nova proposta. Tots els grups de l'oposició van expressar el seu malestar perquè consideren que l'equip de govern ha silenciat la seva veu. La CUP va aplaudir la resposta popular davant la puja plantejada per Junts per Catalunya i va trencar relacions amb l'equip de govern demanant la dimissió de l'alcalde. Demanem responsabilitat a Junts per Catalunya i exigim la dimissió de l'alcalde Pep Berga. Per la seva banda, el PSC defensava que era possible aprovar unes ordenances sense increments fiscals. No són moments de pujar la pressió fiscal. Per tant, nosaltres vam deixar molt clar el nostre programa electoral que dèiem que, pel que fa a l'economia municipal, gestionarem amb eficàcia i rigor els diners dels olotins i olotines, tot mantenint l'oferta dels serveis públics sense incrementar la càrrega fiscal dels olotins. Esquerra Republicana denunciava la falta de coherència de l'equip de govern per no tenir mà estesa, acusant-lo d'amagar a la ciutadania la puja de taxes. Fa uns mesos vostès van presentar un programa electoral als veïns i veïnes de la nostra ciutat. Enlloc van dir en aquell programa que el seu model de ciutat o que el que vostès volien fer a la nostra ciutat representaria una pujada brutal d'impostos. Ho volien amagar? L'alcalde Pep Berga lamentava la situació tensa que es vivia al Saló de Plens, defensant l'actuació del seu equip. En aquesta sala hi ha 100 persones o 120 persones els que el mes de maig van votar, els que estem aquí en aquest moment representant el consistori, van ser 13.000. Jo crec que es mereixen un respecte. Les noves ordenances fiscals, a l'espera de les al·legacions, van aprovar-se amb els vots de Junts per Catalunya. Esquerra, el PSC i la CUP van votar-hi en contra. Entre els assistents es va cridar la dimissió de l'equip de govern.